L'assaig clínic que l'epidemiòleg de Can Ruti Oriol Mitjà dirigeix a la residència El Mirador del Puig de Calma, a la Vall d'en Bas, mira de frenar els efectes del coronavirus amb hidroxicloroquina, un medicament que funciona com a profilàctic per no contagiar la infecció i per intentar aturar-ne els efectes. Tal com la directora del centre, Roser Caparrós, va explicar a Olot Televisió, el tractament experimental es va aplicar des d'un primer moment en dos dels residents positius, que durant almenys 7 dies havien de prendre el medicament. El cap de malalties infeccioses de Can Ruti, director de l'Institut de Recerca de la Sida, Bonaventura Clotet, té reserves sobre l'efectivitat d'aplicar un sol fàrmac en una persona ja infectada. Segons la seva experiència en la recerca d'altres infeccions com la sida, la combinació de fàrmacs en estadis més inicials de la infecció sol oferir resultats més eficaços, tot i que espera que l'assaig ajudi en la lluita contra el nou coronavirus. I ara per ara estem provant l'hidroxicloroquina, que és possible que com a prevenció serveixi o bé molt d'immediat després de la infecció. Però jo tinc els meus dubtes, tant de bo que m'equivoqui, perquè els estudis estan en marxa, de que en persones que ja tenen la malaltia, que porten dies amb símptomes i, per tant, el virus replica molt a les mucoses nasals i a la, i orofaringes, per això es contagia tant, perquè l'eliminem i és com una pluja que no veiem i per això passa a tothom, doncs aquest virus que replica tant, un sol fàrmac és improbable que el controli, a la sida ja s'ha vist. Bonaventura Clotet adverteix que l'activitat social i econòmica no es podrà restablir completament fins a trobar la vacuna. Fins llavors s'hauran de trobar fórmules adaptatives. Si el Covid-19 no tingués una mortalitat del 10%, mentrestant, que vol dir un any, o un any una mica llarg, doncs no toca més remei de les tres, de les tres estratègies més bàsiques, que rentar-se molt les mans, distància entre les altres persones perquè no ens arribin les gotetes de saliva a una a l'altra i portar una mascareta sempre. Aleshores, no sé on vaig dir que hi havia que anar a la platja amb mascareta i tothom fa broma, però... O que hi hauríem d'anar-hi per torns, també va dir. Bueno, no sé, igual es pot anar només amb mascareta i res més, però igual serà bo primer estar espaiat, estar distanciat i caldrà fer mascaretes submergibles, no ho sé. L'assaig clínic a la residència Garrotxina al Mirador del Puig de Calma té una durada de 14 dies, un període que està a punt de concloure. Les seves conclusions podran donar algun tipus de llum sobre com protegir-se del nou coronavirus.